Les figues, de Bernat Capó. Això és una veritat inqüestionable. Entre les nombroses varietats de fruita que tenim al nostre abast durant el mes d'agost, ocupen un lloc principal les figues, les quals, per les seues especials característiques, han donat peu a tota una llarga sèrie de refranys que s'utilitzen cada dia i que ara coneixerem en part. Les primeres que arriben a la nostra taula són les bacores, anomenades també figa flor, que apleguen a la darreria del mes de juny i que donen pas al primer proverbi. Per Sant Joan, bacores, verdes o madures, segures. Posada la pedra bàsica del gran edifici dels aforismes al voltant de les figues, en farem ara un petit recull d'aquells que són emprats amb més freqüència per la nostra gent, per tots nosaltres. Quan diem que això són figues d'una altra panera, volem dir que la conversa ha pres un altre camí i que allò que escoltem no té res a veure amb el que estàvem parlant. Quan algú vol fer-nos creure una cosa del tot impossible, l'interlocutor respon amb sornegueria. Ara plouen figues. I fer la figuereta és posar-se de mans a terra i cames en l'aire, cosa que podeu veure molt sovint entre la xicalla que fins i tot fa la demostració dins l'aigua de la mar. I posar-se a la figuereta, diem d'aquell o aquella que en una conversa pren un to quasi violent. Acabarem aquest recull, nascut a la calor agostenca que enguany ha vingut amb més força que mai, amb 3 o 4 aforismes més, com poden ser, per exemple, fer figa, que utilitzem quan fa fallida qualsevol cosa, i pesar figues, que es diu que aquell que fa que becaines enmig d'una conversa, o també fer coll de figa, que direm de tot allò que perd la seva estabilitat primitiva, i anar com a figues en cofí, emprat generalment per fer saber que estem massa apretats en qualsevol lloc. I per ara és tot, que el que no està en la figa està en la pansa, i qui en buiga més que pare el cabàs o la cistella de les figues.